vol s'atreveix a pensar, a reflexionar, a preguntar. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar al doctor Puello i al senyor Márquez què els semblaria als casos de violència domèstica per part dels nois centres especialitzats en programes de tractament per exclusivament violència filioparental. És difícil contestar ràpid a una pregunta que en el fons no hi ha experiències anteriors, perquè d'alguna manera quan s'han fet llocs específics per tipologies determinades en aquest cas d'agressors o delinqüents, normalment l'efecte és bastant negatiu, perquè depèn del que faran allí, depèn de l'heterogeneïtat dels nois que hi van, perquè les etiologies o les raons del comportament violent són molt variades i molt heterogènies. En general, és un recurs que no seria molt recomanable des d'un punt de vista genèric, excepte que pogués ajudar a resoldre un problema que el fiscal ha dit, no? I és que de vegades calen actuacions immediates i les institucions públiques o les organitzacions hospitalàries, sanitàries o penals o judicials no poden atendre amb la urgència que caldria aquesta situació. Però en un sentit de poder aplicar un programa que serveixi de forma genèrica per resoldre el problema de la violència filioparental, jo no seria partidari. Però repeteixo, perquè en el fons les etiologies són tan diverses. Ell deia, abans no passava, probablement abans ho sabien alguns i ho controlaven d'una altra manera, i normalment, com ha passat moltes vegades en la violència familiar, es tolerava molt i es solucionava simplement amb el pas del temps. Per tant, no estic molt segur que aquesta fos una bona mesura, però repeteixo que jo crec que no hi ha test de que hagi funcionat. Però naturalment que cal un recurs, com deia el fiscal, que de vegades separi puntualment el fill dels pares per les possibilitats de que les coses tinguin conseqüències irreversibles. Però aquesta és una decisió molt delicada i que normalment sempre és transitòria. No sé si... Sí, no, comparteixo bàsicament el que has dit. Qualsevol recurs a menors no podem parlar de grans institucions amb molts nanos. És a dir, qualsevol recurs hauria de tractar-se sempre amb pocs nanos a cada recurs, perquè cada nano és un món i cada nano té els seus problemes. I si analitzem el per què un nano comet delictes de violència domèstica, doncs tenim des de malalties mentals, drogadiccions, maleducació, un tarannà propi, cada nano és una història. Per tant, tenim que anar a la història que no, i tots no es poden tractar igual, perquè si tractem a tots per igual i el problema és diferent de cadascú, doncs tindrem solucions pèssimes. Però encara, com has dit, el que abans no es detectava, no. És que abans segurament els nanos podien ser maltractats, podien haver nanos que maltractessin els pares psicològicament, però aixecar la mà i pegar ta mare era una cosa que, excepte nens bojos, això no ho feia ningú, perquè ton pare plegava un mastegot que et deixava quadrat. Era inimaginable, perquè hi havia violència als pares dels fills, que sí que era tolerada, però dels fills dels pares era intolerable. És una cosa evident. Igual que abans ningú pagava el mestre i el mestre pagava els nens. És una qüestió, bueno, qüestions culturals de cada moment. Però imagineu-vos als anys 60 on anem pagant el mestre, vamos. És una qüestió que anava a la presó directa. I en canvi mestres que paguessin els nens, pues jo ho he vist, i tinc 51 anys. Vamos, i molts d'aquí ho hauran vist. Els usuaris de serveis socials, farà 25 anys, la violència bidireccional era en el 50% de les famílies. Per tant, les realitats són molt complexes de poder copsar i sempre és difícil dir jo no ho he vist, no s'ha vist mai, és un canvi. Quan hi va haver, i has fet una referència a un fenomen molt important, quan va haver, entre cometes,
l'epidèmia de consum d'heroïna, un dels problemes importants que havien de gestionar les famílies de tota mena amb fills que tenien aquesta addicció era el comportament violent. Ara, els pares que tenen filles anorèxiques saben que això és molt freqüent. Per tant, les coses són molt complicades per fer afirmacions d'aquest tipus. Per què? Perquè de vegades no podem arribar a conèixer la realitat. I el que ens sembla un canvi és un canvi no en el fenomen, sinó en la manera de gestionar-ho. Per exemple, abans, rarament un psicòleg clínic o un psiquiatre que atenia un fill que pagava son pare, son germà o sa mare, li deien al pare, hauries de trucar a la policia. Ara, molt probablement, molts ho faran. I per què? Perquè s'han donat compte que en alguns casos les coses poden empitjorar molt. I altres vegades intentaven gestionar-ho. És que la realitat és tan heterogènia que és difícil de veure-ho. Ara l'experiència personal pot realment donar una imatge o una altra. Com dius tu, és innegable que fins fa poc difícilment arribaven casos d'aquest tipus i ara arriben constantment. Bueno, és el dia a dia. Possiblement tingui a veure amb la influència d'aquesta llei tan important en temes de violència de gènere que és com posar la mà al cistell de les cireres. No? Has estirat d'un i surten darrere un munt. I què hi fem després? Segurament, jo no vull discutir, però segurament sí que hi hauria algun cas. Però penso que crios que peguin a sa mare cega, per exemple, a veure, jo de debò no dic que no hi hagués algun cas, però el nombre que hi ha ara és inimaginable. I ara hi ha una cosa, dic que jo no soc políticament correcte. Estic segur que ara hi ha moltes més dones mortes per les parelles que abans. No és culpa de la llei, però és normal. Igual que als països nòrdics hi ha molta més violència domèstica que tenim nosaltres. Quan la dona és capaç de fer front al marit i el marit masclista fastigós troba que la societat no l'apoya, la llei no l'apoya, però reacciona d'una forma violenta i desastrosa. Abans, quan l'apoyava tothom, li donava un parell d'hòsties a la dona, i perdoneu, i ja està. Ara la té que matar, no hi ha prou en pagar-li. Llavors, les respostes legals sempre són perilloses, i jo no dic que no hi hagi que castigar el marit, Déu me'n guard. El que vull dir és que tot té conseqüències. Antigament, el maltracte dels pares cap als fills, que era evident, comportava que els fills no podien maltractar els pares, o era molt més estrany. I dic el cas dels mestres. El cas dels mestres, avui dia, que un mestre pegui un nano i li faci sang a classe, suposo que seria un escàndol terrible. Però jo això ho he vist quan era petit. I no anava a cap escola que fos horrorosa, ni molt menys. I era tolerat. I el meu cunyat mateix, quan anava el seu pare al col·legi, el pare li deia als mestres, si es porta malament li pega. I tothom ho veia també. Clar, una cosa comporta l'altra i no em sembla malament que hagin canviat les tornes. Però és que una cosa impedia l'altra. Sembla que no podem donar-li voltes. No tenim que tenir prejudicis. I hem d'obrir-nos el cap. Si la cultura canvia, canvia en tots els sentits. I té unes coses bones i altres dolentes. Que els nanos maltracten més ara els pares que abans. I no saben encara l'abast del fenomen, perquè no arriba tot, ni molt menys. Però sembla que és una qüestió evident. Però és que ara les meves nebodes sí que parlen de companyes que ho fan a classe. Elles sí que són coneixedores al seu àmbit normal de vida, d'aquestes situacions. I nosaltres, normalment, si no estaves a serveis socials molt especialitzat, no ho coneixies. Perdoneu, m'agrada molt debatir i discutir. Hola. Hola, seguint per aquesta línia, quantes denúncies o quin percentatge de denúncies falses també n'hi ha? Perquè clar, ara també m'ha arribat a un punt en el qual n'hi ha molts nens que és un, si m'aixeques la mà, et denuncio. O ojo que fas, que no sé, saps? O sigui, que també s'ha arribat a una línia molt extrema, o sigui, jo penso exactament com tu, o sigui, no, òbviament no, a mi no m'ha passat, però clar, m'ha explicat el meu pare que abans era, no, és que el mestre m'ha pagat, algú hauràs fet. Clar, ara aquí és que el mestre m'ha pagat, anem a veure, anem a parlar-ho, anem a discutir-ho, llavors, clar, també ha arribat a un punt en el qual
n'hi ha molts nens, jo crec que, no ho sé, no per ficar-me amb els nens, però sí que és veritat, jo sóc psicòloga i m'he trobat molts casos en els quals amenacen els nens als pares de ojo a veure què em fas perquè et denunciaré, em toquis o no em toquis, però et denunciaré. Clar, llavors no sé si fins a quin punt potser es pot fer un protocol, no sé, jo no sé exactament com funciona això, només m'encarrego de tractar-los, però és que fins i tot he de tractar pares per veure com tractar els nens, més que no els nens, ha arribat a un punt. No sé si més o menys, és una mica la per la reflexió. Gràcies. Si va per mi, quan parlem de nens que denuncien, no hi ha números, però com us deia, estem parlant de dret penal. El dret penal té les seves regles. Per arribar a una condemna necessites aportar-li prova al jutge. Que un jutge absolgui o no amb una persona és una veritat formal. És a dir, una persona és absolta perquè no s'ha provat que ha comès un delicte. Cosa que no vol dir que no l'hagi comès. Entenem-nos. Una persona és absolta perquè s'han anul·lat les proves, perquè la prova era insuficient, per la raó que sigui, però no vol dir que no ho hagi fet. Per tant, no podem tenir números de quantes de les denúncies són veritat o no són veritat. El que podem tenir números és de quantes de les denúncies han estat provades en judici quan hi ha condemna. I com estem parlant de dret penal, ja n'hi ha prou. Ara bé, si un nano amenaça que denunciarà son pare o sa mare per la raó que sigui, és evident que hi ha un conflicte familiar darrere que, sense acudir al dret penal, hauria de ser resolt. I sense acudir al dret penal, llavors tenim institucions moltíssimes de protecció, psicòlegs, educadors, treballadors socials i tot el sistema de justícia restaurativa que segurament faran una millor feina que no un jutge o un fiscal. I moltes d'aquestes qüestions es poden resoldre amb solucions alternatives al dret penal. Ara, insisteixo, tant si el pare és veritat que li ha fet alguna cosa a la criatura i el nen amenaça amb denunciar-li, com el nen amenaça amb denunciar son pare i no és veritat, per tant hi ha un problema de fons, hi haurà que intervenir, perquè això no és normal. Gràcies per la paraula, la passo. Penso que és molt important el següent. Molt temps abans la gent es moria als pobles de càncer, però ningú ho sabia. El problema és que ara tenim, i coincideixo amb el fiscal totalment, en que el dret penal no pot saber moltes coses, afortunadament altres disciplines sí. És a dir, hi ha altres camins per saber aquestes realitats, que de vegades són difícils. Però a mi m'agradaria puntualitzar un tema important. El fet que hi hagin molts sectors socials, serveis, que es preocupen pel benestar dins de les famílies, és un gran avenç. Perquè jo també sóc de les cohortes d'edat que a l'escola podies anar tranquil·lament amb el timpà trencat a casa i el teu pare podia fer moltes coses. Alguns es barallaven amb el mestre que ho havia fet i uns altres no, hi havia de tot. Però la realitat és que ara, afortunadament, tenim molta més llibertat. I aquesta molta més llibertat té les seves conseqüències col·laterals. Però, en qualsevol cas, són molt millors. Ara, necessàriament s'ha d'actuar. Clar que hi ha nens mentiders, hi ha nens que fan de tota mena de traperies. El problema bàsic és sempre valorar si les coses es poden empitjorar, si intervenint podem millorar-ho o ho podem empitjorar. I aquesta sempre és una decisió que, com ell deia molt bé, els professionals de primera línia han de prendre sempre i davant de cada situació. I aquesta realitat és la que fa que, quantre més sabem com van les coses, més ens acostem a decisions bones, perquè si funcionem molt amb estereotips, doncs al final què ens pot passar? Que la realitat és molt més diversa del que pensem. I una mica la meva motivació inicial de la conferència era a cadascú se'ls ha de tractar com és, però adequadament. I això és on està el punt delicat, especialment amb violència dintre de la família, d'on hi ha tot el que explicàveu i moltes més coses que de vegades fan que abans es deia millor no ho toquis, deixa-ho, que potser s'arreglarà. I moltes coses com la violència fili o parental, quan és intranscendent, encara que sigui greu puntualment, ella sola desapareix.
però també Strauss va demostrar que el principal mecanisme de transmissió de la conducta violenta és l'haver sigut victimitzat dins de la família, perquè els rols canviaven. I aquesta és una realitat que, estigui a l'àmbit penal o no, és important tenir-la present. Bueno, són els elements que ara tenim damunt de la taula. Tenim més coneixement, més difícil decidir, però espero que les decisions més adequades. Només comentar que si un nen fa això, clar, nosaltres des de la pregunta sempre és per què, per què està dient això, què hi ha de sota d'aquesta amenaça, no?, que fa el nano, quina és la relació. És a dir, que primer sempre és explorar per què un nano tindrà una reacció d'aquestes. Igual és algo intranscendent, és una forma de parlar que ha après i que possiblement s'arregli o no, o vol dir més coses, però en principi és per què passa, no?, per què el nano està fent aquesta reacció. Sí, jo li volia preguntar a la Maria Montné, perquè de fet, com ella mateixa ha dit, el que l'haguem invitat era en gran part doncs, perquè una mica doncs, era un dels aspectes que volíem destacar en aquestes jornades de cara a poder fer una aportació positiva, no? Aquí hi havia gent abans que deia doncs, ens preocupàvem pel com fer les coses millor, no? Com no empitjorar les coses, que és a vegades el que tendeix el sistema, sinó com millorar-les, no? I per això era interessant doncs, conèixer aquestes experiències dels cercles, no? Precisament el professor Andrés Puyo ha desenvolupat altres tipus de models de cercles, però en aquest cas, per exemple, orientats més al que és el tractament d'un problema d'un ofensor, però aquí tenim un exemple, el que ens ha explicat la Maria, de com seria un plantejament d'un cercle adequat precisament a una problemàtica com la que aquí hem tractat avui de presentar, no? Que té diferents facetes, que poden estar totes elles relacionades, que tenia a veure doncs, amb un substracte de conflictivitat familiar. No? Bé, tot això només per dir que m'he quedat una mica amb les ganes, i potser el públic també, de si ens podia concretar alguna cosa més d'aquesta part del final, que potser no havies tingut massa temps de dir. No? Per exemple, dins del que és la dinàmica del cercle, no? Doncs, per exemple, el tema de l'inici, no? com s'inicia el cercle, quin paper tindria en aquest cas el facilitador, que potser no seria exactament igual que en altres processos restauratius, fins a quin punt ha de tenir una intervenció més activa o no. Seguíem molt el procés que deia transformatiu, la tècnica seria molt la tècnica del discurs que fa el mediador transformatiu. A l'inici és el mateix, un cercle és de caràcter confidencial, els que hi participen se'ls explica i per tant ho fan d'una manera voluntària i per tant amb això seria semblant l'inici d'un procés de mediació que és un procés voluntari i on la informació interna és confidencial i on realment el conductor no té poder de decisió sinó que són les parts les que decidiran com volen acabar el resultat d'aquest cercle. En aquest aspecte seria el mediador intentaria ser aquesta persona que es diu a si mateixa imparcial i neutral perquè no decideix, imparcial perquè no afavoreix, encara que això és una cosa que es va treballant constantment, la imparcialitat. El rol són dos els que ho porten a terme, els mediadors. N'hi ha un que actua i l'altre observa i controla tot el llenguatge no verbal que s'està duent a terme en el cercle. El que actua, el que va fent és a cada volta del cercle fa el que en diem doncs, un resum, ho diré en paraules com un resum en el que va clarificant el que ha anat sortint per veure si hi ha elements d'anar concretant més on està la problemàtica i anar distingint on no hi és i les visions diferents. Per tant, el que anirà marcant és que hi ha visions diferents i com ho viu cada un i què és per un la violència, què és per l'altre, com l'ha viscut i per què anirà reformulant allò que es va dient a cada volta o a vegades no. A vegades deixa passar dues voltes i ho fa després de dues voltes, depenent com ho vegi. Però sí que el rol del mediador és d'anar donant la visió que ell té per anar empatitint la situació i a vegades per anar per petitint li posem més complexitat que és anar veient més elements de diferència. És
És a dir, perquè les formes diferents com cada un té aquesta vivència, això a vegades no ens ajuda. Per tant, poder compartir visions diferents ens ajuda. Com el pare pot viure, en aquest cas diria de gènere, que peguen a la seva filla, com ho pot viure la mare, com ho pot viure el germà, com ho pot viure a les persones que estiguin invitades, i a vegades ens sorprenem per aquestes coses culturals, de que doncs, el que diem hem de veure on estem treballant, i per això a vegades un dels objectius principals, si es pogués aconseguir, és crear valors nous. Per això sempre s'invita una persona externa. Una persona externa per si l'entorn familiar no pogués tenir un punt de vista molt diferent, no? I encara fos pitjor en aquest aspecte. Per això s'ha de... alguna vegada, si no s'ha trobat algú, pot ser inclús un mediador que no fa de mediador perquè opina el que vol. Així com el mediador ha de recollir i ha de ser imparcial i neutral, aquest extern opina del que veu. Però moltes vegades portem doncs, un pare de família d'una família que no es peguen, no? O que això no està ben vist, o que no hi ha violència, o que hi ha, és a dir, una visió totalment diferent, i que aporta aquesta visió per dir, bueno, perquè la idea última seria poder construir valors nous dins de la família si és necessari. Moltes vegades no s'hi arriba, moltes vegades s'arriba a analitzar i a poder aportar reflexió, però com deia el Juan José també, en la idea de no deixar cap de les parts, perquè en allà hi pot haver la víctima, però també hi pot haver l'agressor amb les seves parts bones i amb les seves parts dolentes dins de la família també, no? Perquè això no ho resol la justícia, que segueix sent el pare dels seus fills, que segueixen a vegades els fills estimant-lo, i tot això no es resol amb una llei. L'amor va més enllà d'això, no? Llavors, moltes vegades les coses que ens passen és que no s'entén perquè si t'han maltractat segueixes estant allà, perquè les coses són més confoses. Bueno, jo volia fer una pregunta pel doctor Andrés Puello. Bueno, pels psicòlegs que treballen a presons, bueno, treballen els programes de tractament, com deia ell, en lo de el risc, la necessitat i la... l'altre concepte. Entonces, em sembla que hi ha un altre model que es diu Good Life. Voldria saber si té coneixements de programes que treballen directament en aquestes coses, què contingutes es donen, també quina... i també saber l'eficàcia del tractament d'aquest model del RNR i el Good Life, o si es poden treballar les dues coses conjuntament, i no sé, és que no tinc molta idea d'aquest model, que crec que se passa en actituds o coses positives, no? En lloc de treballar... Sí, començo pel final, que és el més fàcil de contestar, i de fet es combinen, perquè són enfocaments que el que intenten és buscar una mena de solució o molt pragmàtica, que és el model RNR, és a dir, tu el que vols com a tècnic és que la persona que passa un programa no torni a fer allò pel qual havia estat condemnat o discriminat o penat, no? Llavors, el que passa és que això no és tot. El que es considera és que si les persones, una mica en la línia del que deia abans la companya, si les persones tenen equilibri, benestar, se senten bé, independentment que hagin passat crisis o èpoques dolentes, és més improbable que facin conductes violentes. I per tant, és una mena de pugna. Tu el que necessites és simple i senzillament que la persona, tot i que no canviï gaire, no ho torni a fer, que és la demanda en el context de la violència familiar, moltes vegades és, ja ho sabem que això que fa no està bé. El que demanem és que no ho torni a fer. Però clar, hi ha qui diu, és que si no millora del seu alcoholisme, és que si no té una millor autoestima, és que si no està més satisfet, és molt difícil evitar que torni a passar. Doncs el model de bones vides el que vol és mirar l'altra cara de la moneda. Dic, el que hem de fer és que aquesta persona, a la mesura del possible, sigui feliç, estigui realitzada, confortada. Però clar, això és una petició que va molt més enllà de la violència familiar.
qualsevol psicòleg clínic, moltes persones que atenen altres persones, el que volen és millorar la seva vida. Però no és incompatible que la millora en la seva vida s'acompanyi de conducta violenta. Per tant, hi ha com a dos pugnes. Tu vols persones que tornin a delinquir satisfetes de la seva vida o que no delinqueixin i segueixin tristes, sense feina, etc. És una decisió a prendre. Perquè realment, quan veiem els factors de risc tan potents que hi ha, com és, per exemple, les addiccions, o com és, per exemple, l'atur, clar que estaria molt bé resoldre aquest factor de risc, però possiblement estigui fora de l'abast dels tècnics, inclús d'un determinat període temporal d'una societat. És a dir, si l'atur comporta dificultats, les dificultats comporten conflictes, i els conflictes violència familiar, la idea quina seria? Home, és fàcil. Resolem la primera, posem-s'hi. És que el problema és, vostè el tindrà uns mesos, uns anys, i quan surti, lo important és que no torni a fer res que la llei no permeti, independentment de que hi hagi més o menys satisfacció. És una opció. Clar que no és incompatible una cosa amb l'altra. Algú més vol preguntar alguna cosa? Jo, si em permeteu dos minuts, vull preguntar una qüestió a la Maria, molt breu. Ja que va ser coordinadora del Servei de Mediació de Violència Domèstica abans de la Llei de Violència de Gènere, preguntar-li què va ser aquesta experiència i com és la mediació per a aquests casos, perquè com es va prohibir es pensa que no és positiva i preguntar-li com ho veu vostè des del seu punt de vista. És un tema molt controvertit. A veure, nosaltres treballàvem junt amb la policia, en aquell cas de Terrassa, i ells ens deien, el que passa que això és molt difícil de determinar, que els casos que se'ns derivaven, o dins de l'hospital també, eren, em deia, me'n recordo el CAP, violència lleu. És a dir, que ell havia descrit uns casos que eren els lleus. Clar, això no ho pots determinar mai perquè no saps mai què passarà demà, però bueno, en principi estaven descrits dins de la policia com els casos lleus. L'experiència en el nostre cas, menys un cas, que haig de dir que aquell cas jo inclús doncs, el vam haver d'aturar, doncs, va ser positiva. Hi havia casos diversos. Recordo un cas d'una senyora que estava en un procés de càncer terminal, quedava, el doctor li havia donat uns 3 anys de vida perquè ja tenia una certa edat i ella havia demanat amb les filles poder viure separada del seu marit que havia estat violent tota la vida. I per tant, per exemple, un dels casos que ella demanava és en els últims temps de la seva vida poder viure separada del seu marit. Les filles van poder emportar-se el pare per una banda perquè l'estimaven, això és el que era el tema, i la mare per l'altra banda, una família amb condicions econòmiques normals, culturals, etc. Aquesta era una demanda. Hi havia molta casuística, més de mares i fills alcohòlics. Aquest és molt complicat de treballar, però en si el que fèiem més era enfortir la part dèbil, vull dir, el treball més era l'apoderament, enfortir la part dèbil perquè prengués decisions i que aquestes decisions, en la mesura del possible, fossin consensuades per les dues parts. És a dir, tant fossin de... A veure, molts dels acords eren separació. És a dir, el punt d'acord era la separació, però fer possible que s'arribés a que es pogués determinar la separació conjuntament. I aquest era, recordo un cas d'una senyora que havia estat sempre, doncs era la que portava el bar, es llevava a les 6, ella arribava a les 12, però ella no tenia cap contracte laboral, per tant estava totalment desprotegida en aquest nivell, a nivell econòmic havia quedat totalment desprotegida i no podia visualitzar la separació. O sigui, a part del comportament agressiu i violent de la parella, era tota l'estructura que l'havia deixada molt malmesa, etc. I per tant, amb el seu germà, doncs, la idea va poder ser enfortir-la també i que el marit pogués estar d'acord dins de la mediació
per iniciar un tractament i poder divorciar-se perquè no s'estaven ajudant. Sempre la idea de la mediació transformativa és com ens podem ajudar més, separats o junts, com millorem les relacions, és a dir, quines són les formes de poder-nos ajudar més. Algunes persones hi entren, moltes no. La persona que dic que no hi va entrar era un home que va començar a delirar i va començar a pensar que com a mediadors, perquè va ser violent a la sala de mediació, jo i les altres dues persones que hi havia dins la sala de mediació, i no va ser molt violent, però va tirar cadires a terra, vull dir, no és que ens hagués pagat directament, però va tirar cadires a terra i va tenir un comportament violent, i com que ho havíem vist, després va començar ja amb un deliri, pensant que el filmàvem, que teníem càmeres per tot arreu, i aquí sí que ho vam aturar, perquè aquí estàvem en un altre ordre, i aquí sí que ens, això ja va fer pensar, vull dir, si és sincera, però bueno, en tot cas vam derivar en una altra situació. Jo no crec que aquest cas, aquest senyor, pogués entrar en una ajuda mútua o no en aquell moment, perquè no estava preparat. Molt bé, doncs gràcies. Doncs donem per tancada la sessió d'aquesta tarda i la jornada de criminologia. Agrair als tres assistents les seves ponències i al públic la seva paciència i la seva assistència. Bàsicament esperem que hagi resultat interessant per tots vosaltres la jornada, que us hagi ajudat a alimentar inquietuds sobre aquests temes i a prendre consciència que el fenomen és molt complex i a reflexionar al voltant de quina és la resposta que estem donant amb això, no? I sobretot a entendre que la resposta ha de ser potser més flexible del que és ara i oberta a nous mecanismes complementaris que actualment no s'estan aplicant. I si us plau, hi ha una enquesta a la carpeta, si la podeu omplir i deixar-la fora. I res, gràcies per l'assistència, fins l'any que ve.